Sí, molt bona vesprada, ja estem tots. Benvinguts, benvingudes. Anem a començar el plenari ordinari del mes de desembre, l'últim pleno de l'any 2019, i com és norma anem a guardar un minut de silenci en memòria d'aquelles persones que han sofrit algun tipus de violència de gènere. Moltes gràcies. Vale, seguim l'ordre del dia. Acta de la sessió anterior, alguna cosa al respecte d'ella? Sí, senyora regidora? Sí, és que des del grup municipal Compromís entenem que l'acta està incompleta, donada que els vídeos no estan penjats a la web, per tant, les nostres intervencions no estan transcrites ni les de cap membre del ple, ni tampoc se pot accedir a través de la pàgina web. Per tant, es deixa sobre la taula o jo m'he portat les meves intervencions per escrit, si les anexen a l'acte, si volen. Porque fue el que hubo follón, que no iba la grabación y estábamos pendientes de que nos pasasen la grabación. Por eso no está colgada, Raquel. Pero vamos, lo intentaré que se cuelgue al día siguiente de hacerse la grabación, de hacerse el pleno. ¿Vale? Este mes ha pasado eso. Sí, recuerdo que se estropeó, os acordáis que lo comentamos, y Telehorta sí que fue el que lo está lanzando por la televisión local. No sabía, no tenía ni idea que no estaba publicado, la verdad. Pero bueno, ha sido una incidencia puntual. Sí que es verdad que en tiempo y forma siempre se publica. Lo publicaremos lo antes posible, se le pedirá. ¿Vale? ¿Lo aprobamos, Raquel? Venga, pues por unanimidad. Gracias, Raquel. Control d'actuació dels òrgans de govern, decret d'alcaldia número 2680 del 4 de novembre a 1866 del 29 de novembre. I després també anem a tractar el mateix test, les juntes de govern local, de la 42 a la 45. Comencem per el senyor Valentín Mateo. Nosaltres tenim diverses preguntes en la Junta de Govern del 15 de novembre, la M42. En el punt 2.9 tenim la substitució del paviment de seguretat de la zona de xocs de la plaça de la Vega. La nostra pregunta era, teòricament, aquesta actuació, si jo no me'n recordo mal, estava teòricament pendent de la renovació dels xocs. Clar, fer una renovació del paviment de seguretat sense fer la substitució dels xocs era per a saber realment si se té contemplada també l'actuació de la renovació dels xocs. Després hem vist en tota aquesta sèrie de juntes del tema de l'aprovació de les diferents subvencions nominatives de les diferents associacions culturals, no totes, i es preocupa que moltes d'elles encara no hagi passat per la Junta de Govern de novembre en cap conveni ni de Telehorta, ni del tema dels porros, ni de la Casa Andalusia, perquè nosaltres sí que després anem a demanar el tema de la justificació de la subvenció. Vegem que aportar aquestes subvencions en novembre, quan ja portem tota una tasca de molts anys, jo crec que hem de procurar que siga sempre, que ja se va fer en l'any anterior, no tardar tant, val? Després estaria de la Junta de Govern del 22 de novembre, la M43, quan parlem de l'aprovació de la modificació del projecte de les obres d'urbanització del PAI, del polígono industrial de l'Alter, que teòricament comença la seva informació pública, la seva audiència dels interessats, era saber què és el que han modificat o ha d'alguna manera suposat aquesta modificació del projecte,
I quina és la perspectiva que tenim en aquest projecte que aprovem, en aquest modificat, no tindre cap recurs per part de ningú dels interessats i principalment que les obres puguen d'alguna manera donar la fi del polígono. Val? I de moment pues, seria quedar-nos ahí. Val? Moltes gràcies. Respecte del TER, està exactament igual? Exactament igual que quan vostè ho deixa, exactament igual, el que és el projecte de l'Alter, no estem parlant de l'Alter, sinó de l'Alter, del projecte industrial. Se refereix vostè al projecte industrial, a l'industrial? Sí, però vostè ha aprovat un projecte modificat. Sí, però és un modificat, que realment és continuista de lo que estaven, dirica vostè, perquè vostè més que jo estava en la legislatura passada i sap el que estava passant en el tema de la connexió elèctrica. És una modificació puntual d'elèctrica, no té ninguna substància, perquè al final vostè sap que les lletres se tenien que passar als propietaris, se tenien que passar des de l'Ajuntament, que és l'últim que varen dir, i en eixes estem. Però que no hi ha ninguna... El modificat per què és exactament? El modificat és elèctric, segons el que jo tinc entès. Segons el que jo tinc entès, ¿vale? Al meu entendre que no és tècnic, el segon. Resolveria el que és el problema que se té. Correcte, el que, tenim, el que estem vivint des de fa molts anys quan es robaren els aparells. I això és el modificat, perquè ja no sols es falta això per a poder ja treballar i obrir-lo. Si jo no me'n recordo mal, el tema del subministre elèctric era un tema que anava d'alguna manera pariat tant del tema del ratxo llarg com també de l'altero 2, no sé jo. El tema del Ratxolar tenim un altre problema ara. No sé si l'hauran explicat a vostè. El tema del Ratxolar s'ha quedat en stand-by perquè el que són els servicis tècnics que va contractar aquesta empresa, la que està desenvolupant-ho, no van demanar els permisos a Iberdrola i ara s'han trobat que Iberdrola pues, no es va servir fins d'ací 7, 8 o 9 mesos. Per això sap vostè que teníem previst l'any passat, que en febrer o març podien començar ja inclús a fer les obres, sí que sap que la passarel·la s'està fent, però no anem a donar permís fins que no tinguin ells l'autorització d'Iberdrola, i no és una culpa de l'Ajuntament. És que és el que, bueno, vostè ho sap millor que jo el que passa. Quan hi ha tants interessos ahí ficats i hi ha tantes empreses com és Iberdrola, que tarda una eternitat en donar-te les sol·licituds, doncs pues passa això, que ho paralitza tot. I jo sí que li dic que jo no vaig a deixar-los continuar, que és el que volien, fins que no tinguin aquesta autorització. No vaig a recepcionar les obres, perquè en un principi ells volien inclús que recepcionaren parcialment les obres i no les vaig a recepcionar perquè si no l'Ajuntament de Silla és el responsable de tot el que puga passar allí. Si furten una farola, responsables són vosaltres. Doncs pues fins que no ho tinguin clar no recepcionaren l'obra. ¿Vale? Senyor regidor, estava comentant el tema dels convenis. Mire, jo vaig a... Els meus companys i companyes l'altre dia estava parlant i diria el mateix que vostè, però al final sap què? Que qui vol cobrar, cobra. Qui vol cobrar, cobra. Qui vol cobrar, qui està interessat en cobrar, presenta les factures en febrer, en març, en abril, en maio i cobra. El problema està en que arriba l'últim dia i encara hem d'anar nosaltres darrere de les associacions perquè ens passen les factures, les justificacions. I això és el problema. I vostè sap, igual que jo, que si no tenen justificació no poden cobrar. Jo, de veres, jo me faig creus moltes vegades. Com te vaig a donar 5.000 euros si vostè no és capaç de gastar-se-lo, saben que jo li els vaig a donar. Pues n'hi ha vegades que se queden en el caixó. I per això li dic a vostè que té tota la raó. Com pot ser ara, a últim d'any, que encara estem fent el tema de les subvencions? Mire, jo no vaig a dir-li que tot és per desídia, no li ho vaig a dir, perquè potser sí que n'hi ha casos que són puntuals, no? Que són totalment, pues anem a dir, individuals. Però la majoria és per això, la majoria és que no venen fins a última hora. M'està comentant també la regidora que Telehorta, que és vostè un nom que ha ficat damunt la taula, demà va el divendres passat anar i l'acte vostè no té passat, però la setmana passada ja ha passat per Junta de Govern. ¿Vale? I després, el que és la renovació de Xous de la Vega, pues, els mateixos diners que tenia vostè tinc jo, només que per a canviar el que és el sol. Només que tenim diners per a canviar el sol, sí que és de veres que l'any que ve, quan ens entren els diners per a poder fer inversions financerament sostenibles, doncs ficarem els xocs que facin falta, canviarem més vells i ficarem més noms. Però avui per avui, els diners que tenim, que varen fer varen deixar de 7.000 euros i al final són 22, que varen traure 5.000 euros d'una altra partida pressupostària per a poder ficar el cautxo en tot el parc infantil de la Vega. L'any que ve l'acabarem. Senyora regidora.
Sí, respecte de les actes de la Junta de Govern, he vist diferents certificacions d'obra de les del pla edificant en l'Escola Reis Catòlics i la pregunta aniria sobre si no volen ara després, sempre que s'hi pregunte sobre si ja s'han decidit les millores d'aquesta obra. Després seria ja sobre els decrets. En la pàgina 14 i en la 38, decret 1687-1709, en els que s'atorga l'ajuda de pobresa energètica, continuen apareguent dades personals sense les inicials i sí que agrairíem pues, que preservaren la intimitat de les persones que reben aquesta ajuda. I després n'hi ha un decret en el qual el 1793/2019 en el que se li requereix a Hidraqua que actue en la neteja dels dipòsits per un vessament cagut d'aigües negres i volguera saber en quin estat està la resposta a Hidraqua a l'hora d'actuar sobre uns residus pues, que no haurien d'haver aparegut ahir. Molt bona pregunta, li agraeix que faci aquesta pregunta perquè la veritat és que és important. Pues quan va ploure, al fer tant, a l'obrir el que és la fase número 4, que consistís en obrir el que és la tuberia més de l'eixida de l'àvia del poble, de l'àvia de pluvials, tirar la capa d'albufera perquè el filtre obert, pues ens donarem compte que estava eixit molta porqueria, porqueria que inclús era caca. Realment, n'hi havia toalletes, n'hi havia compreses, el que està passant en tots els puestos, no? Que la gent pues, ho tira en el vàter i després, però estava eixint no les fecals, estava eixint de les pluvials, com vostè diu, perquè això és de pluvials sols, d'acord? Entonces, què és el que passa? Que estarem investigant, varen ficar unes càmeres, entrar la gent especialitzada i es donaran compte de que n'hi havia un pas que s'havia obstruït i feia muntanya i passava allí. Bé, la resposta és bona, és dir-li que ja tenim un equip de gent treballant, netejant, no quilòmetres com en València de toalletes, però sí que li dic muntanyes de toalletes i han tapat el forat perquè no isca ni una sols gota a l'albufera mentre no estiga tot net, tota la canalització, que és el que jo sé que a vostè li preocupa i a mi també me preocupava, que a l'albufera no isca ninguna aigua fecal, per dir d'alguna forma, ni ninguna compresa o ninguna història d'aquestes. ¿Vale? Entonces, això està fent-se, calcule jo que a principi de l'any que ve estarà ja desentaponat, estarà tot net i podrem obrir, però si mos cau la pluja ja que isca tot avall per el nou canal. Ui per ui, si ploguera esta nit, no eixiria per el canal, eixiria per on eixia antes. Per tant, estem tranquils en això. I ara la senyora regidora, Laura, li contestarà també al tema edificant. Te referixes en lo que estàvem fent de la cuina i... Bueno, pues mira, lo de la calefacció i lo de la electricitat ja està acabat. I lo que és el comedor, el dia 21, se van a treure ja tots els trastos per a començar ja l'obra. En referisca a les millores de l'obra, no? Que no estaven clares en què s'anaven a reinvertir. Sí. Els remaris que vostè està dient, segons me comenten, crec que és un depòsit que tenen allí. Té un nom molt raro i no el vaig a dir, perquè segurament m'equivoque, però crec que el que volen és desfer-se d'un depòsit que és residual. No sé si antes tenia gas o tenia algun tipus de líquid i aquestes millores van anar a desfer-se d'aquest depòsit. Segons el que me comenten, no sé la quantitat, són 3.000, 4.000, però és xicoteta. Sí que dir-li també, i apostillar a el que deia la meva companyera, és que estaran durant 5 o 6 dies menjant de càtering els xiquets, mentre estiguem fent l'obra. Ja està parlat en els pares, en les mares, en els professors, és la millor opció, no en teníem altra. Per lo menos menjant de càtering no serà cuinat, però tindran cervell. Respecte a el que són la protecció de dades, vostè i jo ho comentarem el mateix dia després, perquè estava jo en el despatx als servicis tècnics. No sé si és que serà, vindrà de darrere encara, però que està comentat, senyora regidora. No obstant, demà tornarem a treballar per si acas no ho tingueren en compte. D'acord, Trini? Vale. Senyor Ventura. A veure, ens agradaria preguntar per el decret 1746/2019. Són uns interessos de demora d'una subvenció. Ens agradaria preguntar a aquests interessos per què són. I després, el decret 1853/2019 és d'una reclamació patrimonial d'un arbre que va caure en el poli. S'agradaria saber si s'ha fet alguna actuació, si hi ha algun informe mediambiental respecte a aquest cas. I després, el decret 1845/2019 és del pagament d'hores extraordinàries
i n'hi ha dos que són molt significatives, una de 2.600 i altra de 1.800. Sabem que és de juliol a octubre, però ens agradaria saber a què corresponen. No aquí, sinó a què corresponen. Contestant a l'última pregunta, sí que dir-li que són preguntes molt específiques, d'acord? Inclús tindrà algun informe fet per tècnics i en aquests moments, pues, com vostè comprendrà, en 8.000 informes jo en el camp no els tinc, d'acord? Crec, i vaig a mullar-me en això, crec que estem parlant d'hores en període estival. Està dient vostè del període de juliol a octubre, d'acord? Bé, mire, així s'està fent una faena en estiu, que igual se treballa de matí, de vesprà, que de nit, que de matinà, d'acord? Resulta que la bolsa que teníem nosaltres de treballadors, la bolsa s'esgota, estarem mirant bolses diferents, la senyora secretària estarem mirant en Benifaió, que senyora secretària, si així no, no, estarem mirant bolses en altres puestos, estarem mirant empreses de treball temporal i al final no trobem a la persona i el que vam parlar són els treballadors que teníem nosaltres, pues, si volien fer-ho ell, pues, a canvi d'hores, no n'hi ha més. És a dir, les coses tenen que fer, la carxofa es té que ficar, les barreres es tenen que llevar, la plaça es té que netejar, les caires es tenen que ficar cada concert, llevar-les, etc, etc, etc. I tot aquestes hores venen d'ahir. Mirant-ho així a bé, dius, pareixen molts diners, no són molts diners. No són molts diners perquè si això tingués que subcontratar-ho fora o això tingués que contratar la gent fora serien més diners. No obstant això, jo estic completament d'acord, perquè la gent no està per a treballar hores, sinó per a fer la seva jornada i un tope d'hores. Per això el que estem fent ara és limitar-les, d'acord? Perquè entenem que també és de veres que la gent no té que pegar-se aixes panxades a fer hores. Optimitzem els recursos, és més barat, però en contrapartida la gent tampoc té perquè... Hay que treballar més de lo que toca. Respecte a les hores, l'altre decret que li diria, lo que és la responsabilitat, el decret, estava parlant de responsabilitat subsidiària d'una persona que es caigué en el poliesportiu. És aixina? Ah, un arbre? I va fer algo, però va fer algo i se abre? És la primera notícia que tinc. N'hi hauria que veure-ho. És que són, ja, però són, algo, són coses tan específiques. 845, pàgina 193. A veure. Deduís que encara que trobem el decret, vostè ho haurà llegit, no? I el que vostè pregunta no estarà ahí, no? Dic jo. És obvi el que li estic dient. Jo l'emplace a que vaig a prendre nota dels dos i demà sense falta li contestaré els dos. Li dic que la pròxima vegada, per favor, si m'ho fa arribar antes, perquè són coses molt específics que duen el seu informe rere tècnics, les seues valoracions... Vale, però dice que ella lo ha leído. Déjamelo. Ah, intereses de demora, yo no digo esto, yo digo lo otro, lo de la declaración responsable. Intereses de demora es otra historia. Sencillamente que Diputación nos ingresa el 70% del importe de previsto de la subvención y como hay bajas en adjudicación, pues hacen ellos regularización y por las diferencias tenemos que devolver parte de la subvención y son los intereses de demora correspondientes a esa diferencia, que son 491 euros de intereses de demora. Pero bueno, son por diferencias entre el importe que nos avanzan y lo que luego resulta de la adjudicación y, por tanto, del gasto subvencionable. No, entiendo que eso ya eran están las bajas y luego los remanentes, pero son diferencias al final entre los avances que nos hacen ellos del importe de la subvención, ¿no? Por cuestiones de tesorería, más bien. Moltes gràcies. Vale. Seguim el plenari? Vinga. Assumptes a tractar i debatre. 3.1. Proposta de l'aprovació plenària de l'inscripció de l'alumnat del municipi de Beniparrell a l'Institut Sanchis Guarner de Silla. Alguna pregunta? Sé que estarem comentant-ho en les comissions. Alguna intervenció? Votem, si vos pareix bé. Vots a favor? Per unanimitat, moltes gràcies.
3.2. Reglament de productivitat per al personal municipal. Aprovació inicial. Bé. Ho vols explicar antes? El decret li passaran a tots vostès en el seu dia? Tenen alguna pregunta? Sí? Sí, nosotros, señor alcalde, sí que nos gustaría saber una motivación por la cual, teóricamente, cuando llegamos al apartado de entrada en vigor, tenemos una división en tres partes, donde realmente nosotros entendemos que la parte fundamental del reglamento, o sea, tenemos un reglamento que al final lo aprobamos. Entonces, entendemos que es un poco absurdo y antes de intervenir, sí que nos gustaría saber cuál es la motivación por la cual se adopta esa decisión. La motivación es muy clara. Eso se debatió en la mesa de negociación con todos los sindicatos y fue una aprobación y fue un debate que tuvimos allí los sindicatos y en este caso también el que te habla, el presidente de la mesa. Y entonces lo que decidimos es que de los tres supuestos que habían, que usted se los ha leído, el primero entraría en vigor una vez aprobado la RPT. ¿Por qué? Porque conlleva una serie de cosas que realmente en la RPT pueden subsanarse y los otros dos conceptos podían ser de ejecución inmediata porque no tiene absolutamente nada que ver con la RPT. Y si usted se ha leído lo que son la descripción de los tipos y de los programas, así lo verá. Es decir, habrá personal de la casa que una vez realizado la revisión de puestos de trabajo, en estos no hará falta que el primer supuesto lo realice, porque ya se le pagará o se le mejorará. Sin embargo, los otros dos es diferente. Uno que es para que se quede la consolidación, en este caso, las vivencias o la experiencia de la gente que lleva más de 25 años en la casa y la otra para todo aquel personal que realmente realiza una serie de actividades extraordinarias que no se pueden matizar en un gran proyecto. Esa es la explicación, porque así se quedó en la mesa de negociación sindical. Esa es la contestación que yo le doy a usted. Sí. Sí, volia preguntar si és possible votar els programes per separat. No, és un reglament. És un reglament. Senyora regidora, no es pot. Senyora Ventura. Sí, bona nit. I també volíem fer diverses preguntes. Una d'elles ja l'ha fet també el portaveu del grup municipal d'Esquerra Unida, que volíem que la aclarira. Però, no obstant, volíem fer altres preguntes. Hem estat revisant l'expedient i hem vist que no n'hi ha una memòria econòmica respecte de quin va ser el cost de l'aprovació d'aquest reglament de productivitat. I, per tant, el que volíem saber és, encara que no consta en l'expedient, si n'hi ha un cost estimat de lo que va suposar aquest complement de productivitat. Per una altra part, volíem saber de quants funcionaris, si ens poden dir, quants funcionaris està previst que es jubilen al llarg del pròxim any, de l'any 2020. I, per una altra part, volíem preguntar amb càrrec a quina partida del pressupost es va pagar aquests complements de productivitat. Bé, comencem per l'última. Hi ha una partida que varen ficar en els pressupostos que és de productivitat específica. Crec que varen ficar, recorde vagament, 5.000 euros, perquè saps que és susceptible de poder fer transferència de crèdit, totes les mensualitats que nosaltres creiem. Crec que, senyora interventora, me corregís, crec que eren 5.000 euros el que ficarem en la partida de productivitat. No ho sé, no, 5.000 era, és a dir, vostè està descomptant-me la productivitat de tots, tota la de la policia, comptant totes les productivitats. Per a aquesta partida, crec recordar que vam dir, anem a ficar 5.000 euros, igual el que estic dient-li jo a vostè és el desglose, d'acord? No tinc per què amagar-me. El que és la partida de productivitat és la pregunta, jo li contesto que és de la partida de productivitat, que està en el capítol, està en el pressupost, que vostè li s'entrega.
Partida de productivitat, és la resposta que jo li donaré a vostè a la pregunta. I la quantitat, m'atrevisc a dir-li que varem ficar una quantitat, crec que va ser de 5.000 euros, algo, per a, si tingueren que donar algo, pues tindre per compensar. Encara que després és susceptible de poder anar a fer transferències i poder anar a omplir-la en tot moment. I si no se paga res de productivitat, pues al final d'any tornen els diners a la caixa. Després de funcionaris que se jubilen, crec de memòria que en són 4. Crec que en són 4, senyor Ventura. I la memòria econòmica, pues, com bé estaven comentant, jo ho sabia perquè jo no vaig a les comissions informatives, efectivament li varen dir que no n'hi havia memòria econòmica, però jo també li vaig dir que la memòria econòmica se fa en base a algo. Això és una ferramenta que vostè podrà utilitzar o no podrà utilitzar. Si vostè la utilitza, com bé li he dit, i aquesta ferramenta la suplementa. És a dir, vostè me pot dir exactament quants diners va gastar l'any 2020 per a aquest concepte, que és la pregunta que vostè me fa, i vostè me fa una memòria econòmica respecte a el que va estar gastat. No li podem fer una memòria econòmica, no ho sabem. Això és una ferramenta que se trau per si algun dia fa falta. No n'hi ha en aquests moments un lloc de treball que nosaltres tenim pensat fer-ho. Crec que inclús seria això, no seria bo pensar-ho. El dir, anem a treure això perquè tenim pensat donar-li a un altre. En aquests moments no ho teníem pensat. Això és una ferramenta que es té que fer, que ho tenen molts ajuntaments en les empreses privades, i no és ni més ni menys, no és ni més ni menys que premiar, incentivar, motivar, millorar tot aquell que fa un esforç extra o tot aquell que s'esforça i vol afegir-li valor a l'ajuntament, augmentar la productivitat en el mateix personal, que això abarata costos i al final el veí, la veïna és el que guanya, pues de premiar-lo a final d'any. Com? Mitja paga o una paga màxima. I això és l'espírit, això, ni més ni menys. Eh? Ja vos heu dit que no n'hi ha que veure coses on no n'hi ha. Intervencions, senyor regidor? Sí? Sí que le queríamos lanzar la propuesta, senyor alcalde. Sí. De que si nosotros esta transitoria que hay con respecto a la entrada en vigor fuese que todo entra en vigor en su aprobación, es decir, que el primer apartado no estuviese condicionado a una revisión de la RPT, yo le puedo decir que nosotros lo votaríamos a favor. Pero hacer la interpretación de que esa revisión es como si no tuviésemos una RPT es un absurdo, porque lo hacemos para un apartado que es para el único apartado como tal que se objetiviza. Sin embargo, toda la parte más subjetiva no tenemos en cuenta que estamos en proceso de revisión de la RPT. Entonces, yo le lanzo esa propuesta porque entendemos que sí que es necesario este reglamento, sí que es necesario objetivizar la productividad, pero para ello es necesario que las tres partes entren en vigor en el mismo momento de su aprobación que este reglamento. Porque si no, todo lo que estamos aquí haciendo con este reglamento, realmente del 100% del reglamento nos quedamos con un 10%, que es el último apartado. Bien, ya le he contestado antes. Yo le digo que yo voy a cumplir el mandato de la mesa, que es lo que tengo que hacer y lo que yo creo que hay que hacer, y creo que lo estamos haciendo bien. Vale, intervenciones. Bien, pues bueno, la mesa de negociación puede llegar con el correspondiente acuerdo, pero no creo que nosotros en estos momentos estemos con la propuesta que habíamos en este momento hecho, separándonos de lo que era la propuesta de la propia mesa de negociación. ¿Por qué? Porque realmente un reglamento de productividad es necesario en un ayuntamiento. Evidentemente que sí. Y yo comparto que las productividades deben de existir en una administración para incentivar y hacer que cada vez nuestra administración también premie a aquellos que más cumplen y hacen una dedicación que va a veces más allá de sus propias funciones. Pero siempre tenemos que intentar que eso sea o se realice de la manera más objetiva posible. Por tanto, lo que no podemos hacer es traer aquí un reglamento donde en su cuerpo principal se establece todos unos criterios que buscan objetivizar esa productividad y, sin embargo, cuando vamos a aprobar el reglamento, decimos que no es de aplicación hasta que no esté realizada la revisión de la RPT. Por tanto, traemos algo para decir que no lo podemos aplicar. Por tanto, esto es un absurdo, este reglamento, en el sentido que condicionamos su entrada en vigor a un documento que puede estar el año que viene, dos, tres, cuatro
o saber o a saber el tiempo que puede estar. Que usted tenga un reglamento con la RPT que tiene actualmente, le podrá también hacer ver cómo se puede ir aplicando ese reglamento, porque este reglamento no es intocable. Por tanto, cuando usted tenga su propia revisión de la RPT, podrá decidir si el reglamento ya recoge todos los aspectos para contemplar todas las productividades o cómo se tienen que valorar y cómo se tienen que objetivizar, y también decidir si tiene que hacer algún tipo de modificación. Pero en estos momentos la realidad es que traemos un reglamento donde la parte fundamental que objetiviza la productividad como tal decimos que no es de aplicación y nos quedamos con dos patas. Una, que es la que estará referida única y exclusivamente a las personas que se van a jubilar, y luego la tercera parte, que yo no la veo mal, porque entiendo que las productividades tiene que también haber un margen de cierta subjetividad para el que la pueda otorgar, pero es que usted, señor alcalde, lo único que está aprobando en este momento es eso, que usted pueda dar las productividades de la manera más subjetiva que usted entiende que tiene que dar, y la parte objetiva como tal la está condicionando a la aprobación de un documento que usted no sabe si tardará 3, 4 u 8 años en su propia elaboración. Por tanto, estamos trayendo un reglamento que no está en ningún momento parametrizando ningún criterio objetivo de la propia productividad. Por eso nosotros le hacíamos esa propuesta. Que usted esté haciendo la revisión del RPT no quiere decir que no tenga RPT. Por tanto, cada puesto de trabajo tiene determinadas sus propias funciones y cada puesto hoy en día tiene asignado cuáles son sus propias responsabilidades. Por tanto, tiene un RPT en este momento en vigor que le sirve para trabajar este ayuntamiento. Por tanto, aplique el reglamento que trae hoy aquí en el conjunto, en su 100%, y haga que tengamos por primera vez un reglamento completamente objetivo. De lo contrario, traemos un reglamento que no se puede aplicar y que solamente estamos aprobando que el alcalde, en este caso, pueda dar productividades de manera, teóricamente, atendiendo más a un criterio establecido por la propia alcaldía. Muchas gracias. Señora Sánchez. Sí, jo explicaré un poc en la mateixa línia. Jo pense que així portem avui un reglament, però tres programes. Un programa per als caps d'àrea, que poden incentivar via la consecució d'un projecte una finalitat concreta i novedosa que l'administració local vulgui llançar, poden incentivar els seus treballadors i treballadores per a poder assolir aquest objectiu. I així rebrien una paga a l'any del seu sou. A banda de les dobles, rebrien una paga més. Després, per altra banda, tenim la de quan un funcionari se jubila en aquest temps de transició que ha de transmetre el coneixement a la persona que entra nova, la veig coherent. I després tenim el programa d'alcaldia, que és quan l'alcalde decidís i té una idea i vol implicar algú en aquesta idea de les treballadores i treballadors i atorga una productivitat, mitja paga del que cobra un treballador al mes a l'any. No em pareix que sigui una gran quantitat, està correcta la quantitat, no em preocupa, em preocupa que per a vostè la RPT, la relació de llocs de treball actual, on ja està definit tots els llocs de treball, siga bona per a vostè, però no siga bona per al programa dels caps d'àrea, que hauran d'entrar en vigor quan estigui la nova RPT feta. Aleshores, l'actual relació de llocs de treball per a l'alcalde sí que és una guia, però no per als caps d'àrea, i ahí és on entra la meva contradicció. La contradicció, i per això jo li demanava si se podia votar de manera segregada este reglament, perquè estaríem a favor que quan hi ha una transició entre funcionaris per jubilació es pugui, en certa manera, pagar aquest temps que van estar dedicats a aprendre i a ensenyar a la nova persona que ocuparà aquest lloc. Després, el tema de la relació de llocs de treball està en procés, però no està encara finalitzada. Aleshores, n'hi hauria que establir si realment l'actual relació de llocs de treball
on ja estan definides molt bé les funcions de cada treballador i treballadora de l'Ajuntament, li serveix a vostè de guia com a alcalde, però també als caps d'àrea. I el nostre dubte estaria també en la mateixa línia que ha explicat el regidor d'Esquerra Unida, Valentín Mateos. Jo crec que m'he fet entendre i crec que la línia està clara. Jo penso que per coherència, si som coherents i realment apliquem el mateix criteri en tots els programes, o ens val l'actual relació de llocs de treball, per antiga que estava, com a una guia de treball i d'assignació de productivitats per a tots, per als caps d'àrea, per a l'alcalde, o no la fem valdre i esperem en tot el reglament en el seu conjunt per al tema de donar-li a tot una coherència i una unitat d'acció, perquè no pot servir per a uns i per a altres, no? Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyora Ventura. Sí, gràcies. Bé, jo començaré per la conclusió. I la conclusió seria que la proposta que li fem és que el punt se quede sobre la mesa i que es puga... Sí, diria que la proposta que li faig, i comença per la conclusió, i ara i posteriorment faré la meva argumentació, és que el punt se quede sobre la mesa, ¿vale? Per a que es puga analitzar millor. I l'argumentació seria la següent. Dóna la sensació que s'ha volgut plantejar esta proposta d'una forma molt ràpida. I en primer lloc en els propis informes que acompanyen l'expedient. Segons els informes, el 25 de novembre d'enguany, vostè fa una providència d'alcaldia en el que se li indica al Departament de Recursos Humans que es faça una proposta de reglament i un informe. Tan sols dos dies després, dia 27 de novembre, està l'informe del tècnic de Recursos Humans. El 4 de desembre n'hi ha un informe de la interventora. El 10 de novembre se passa per mesa de negociació i el dia 10 de desembre també se torna a fer un segon informe de recursos humans i de secretaria de l'Ajuntament. En tan sols 15 dies se fa la proposta i estan els informes. I dona la sensació, per conforme està tot, de que s'ha fet tot un poc en presses. Miren, en aquesta proposta, com vostè mateix ha reconegut, no sabem el que es va costar. Vostè diu que és una ferramenta, que em pareix molt bé, però és que quan se disposa una ferramenta en la que se suposa que se va incrementar la despesa de l'Ajuntament, pues lo normal és que vaig acompanyat d'una memòria econòmica, on se faça una estimació de lo que suposa l'aplicació d'eixa ferramenta. Això és lo normal i lo que correspon a qualsevol medida que supose un increment de despesa de l'Ajuntament. En tercer lloc, creiem que també s'ha fet de presses i corregudes, perquè, a més, este programa no disposa de partida pressupostària. Este reglament que vostès estan plantejant no disposa de partida pressupostària en el pressupost del 2020. La partida pressupostària que existeix, jo m'he dut així el pressupost, la partida pressupostària que existeix és per a la productivitat de la policia local. ¿Vale? No existeix el pressupost. Que per una altra part és curiós que justament vostè va fer la providència d'alcaldia que es fes este reglament un dia antes de que s'estigués aprovant el pressupost així en l'Ajuntament. O sigui, que si vostès duien idea de fer aquesta situació o aquesta proposta, per lo més normal és que en el pressupost s'haverà dut una quantitat per a el que vostès ara plantegen aprovar. Per una altra part, en la seva proposta inicial, perquè la proposta que vostè du així efectivament no és la proposta inicial, la proposta que se feia inicialment era que s'aplicaren els tres programes des d'un inici, des de tant el programa per objectius com el programa per el tema de els llocs de treball i com el programa d'alcaldia. Els tres programes, inicialment la proposta és que s'aprovaren
des de un inici. Però algo va ocórrer, algú li va fer veure que no tenia sentit aprovar aquest programa per objectius quan no està revisar el que és la relació de llocs de treball. Però probablement aquesta mateixa argumentació se podria també fer sobretot per al tercer programa, perquè al final si estem parlant d'implicació, de quines són les funcions, de quins són els objectius, bueno, pues la relació de llocs de treball revisar probablement també puga entrar en aquests aspectes. I per una altra part, ho volem preguntar en comissió i el que ens preocupa també és que a més del reglament el que se planteja és una sèrie de línies generals però que nosaltres entenem que els criteris posteriors se haurien d'aprovar també per el ple i pareix que el que vostès volen és que aprovat aquest reglament després ja la resta de... Moltes gràcies, senyor Ventura. S'aproven... Moltes gràcies. Per tant... Senyor Cuenca. I fem la proposta de que se quede sobre la... Senyor Cuenca. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Mire, este govern no porta res al plenari en matèria de personal que no estigui debatit a la mesa amb els sindicats que representen a la part dels treballadors. Per tant, si portem això així, és perquè hem debatit l'altre part, que són els treballadors, per a tindre el màxim consens possible. Jo penso que en vez de dirigir-se al govern, també deuen dirigir-se als treballadors, representats a la mesa sindical, que són els que han impulsat aquest expedient i no és que s'ha tingut pressa en fer-se, és que els expedients es comencen i se treballen en el temps màxim possible, el mínim possible, perquè siguin executables. Miren, de què partim? Partim de que no hi ha reglament absolutament a l'Ajuntament i que ara és arbitrari el donar la productivitat. No n'hi ha ni quantitats màximes, ni mínimes, ni n'hi ha una guia per a poder otorgar-se, simplement la discrecionalitat de l'alcalde que és qui té la competència. Què estem fent en això? Acotar i ser discrecionalitat a uns supostos molt marcats. Aquestes que hem comentat, el suport dels programes, que serà elaborat o proposat per els caps d'àrea i per els responsables, premiant la implicació, la part de la jubilació per a quedar-se el coneixement i la part que és actual, conforme està ara, que premia una sèrie de supostos que estan oberts, supostos pues, que tots coneguem, no? És que marca el propi reglament que estem aprovant. Actitud de la persona, càrrega de treball no pròpia, iniciativa i aportacions, activitat extraordinària, reducció de temps, flexibilitat en la interpretació de funcions pròpies, en fi, una sèrie de supostos que estan tasats. Què estem fent ara? Mire, estem començant. Què diguen els sindicats quan porten la proposta que el senyor Valentín planteja? Diguen, mira, una cosa està clara, l'RPT actual no reflecteix l'organització que tenim a l'Ajuntament perquè, una, ja té una antiguitat i, dos, l'Ajuntament ha evolucionat. Els diferents governs que han passat han deixat una impronta i uns funcionaments diferents. Per tant, aplicar un reglament de productivitat a algo que no és una foto real pot distorsionar la productivitat en si. Quina és la millor solució que tenim? Ho aprovem quan estigui l'RPT feta. Què fa això? La mesa també sap el que està fent. Està pressionant al govern i a la corporació perquè l'RPT s'executi el més possible, evidentment. I això és la funció o la proposta que teníem. Hauria d'estar ja feta, però l'empresa que tenia que fer-ho, tinguin problemes en ella i al final se va rescindir el contracte perquè no anava a quedar un RPT com necessitava aquest ajuntament. Quin és el pas que tenim que fer aquest RPT? Tot el pròxim exercici. Quan això estigui fet, quan aquesta foto sigui la correcta, aquestes funcions, aquesta productivitat se podrà aplicar. ¿Es necesario que tengas una memoria económica? Ya lo diga la interventora, no. Porque usted no necesita diners para aplicarla. Si no tiene diners, no puede aplicarla. Si te interesa en aplicarla, tendrá que dotarla de crédito. Pero uno no puede prevenir, por ejemplo, los supuestos del apartado 3, si no hay un acontecimiento extraordinario, si no hay alguna catástrofe que necesites de policía local, de brigada, obras, de servicios. No, eso no puede prevenir. Es decir, ¿qué van a ficar? ¿12.000 euros y después gastarse 50.000 porque no se aplica? O anem a ficar-ne 50 i després resulta que els programes que s'aproven o les circumstàncies extraordinàries fa que se'n gasten 300.000. És una cosa molt difícil de valorar. Per tant, conforme evolucione, veurem com s'activa el capítol 1 en aquesta part flexible i per aquest motiu pues, podem implementar-la. Jo crec que la proposta no s'ha tramitat de manera ràpida, simplement ha sigut vostès prudents, s'ha passat pels organismes que toca,
La proposta inicial era la que Valentín Mateos plantejava, però ha sigut els propis sindicats, els treballadors, els que ens han dit que era millor fer-ho de l'altra forma. Procurem sempre consensuar aquest tipus de qüestions en ell i el que pretenim és donar-li forma a algo que no en té, que és la forma discrecional que n'hi ha ara. En aquest reglament tot queda blanc sobre negre. Per tant, intentem ficar-se en el lloc del treballador, intentem ficar-se en el lloc de la mesa i si tenen dubtes d'aquest tipus, parlem en la mesa. Perquè ara, si fem arreglar algun pas, hem que decidir-nos el que han negociat els treballadors. Entonces, això no és ni just ni lògic. Estem portant un acord que satisfà els interessos del municipi i de la gent que treballa pel municipi. Per tant, considerem que no anem a deixar-ho sobre la taula perquè creiem que és interessant, està ben treballat, està ben elaborat, és modern respecte als que n'hi ha en altres ajuntaments i, per tant, nosaltres hem de seguir l'aprovació del reglament. Que si l'evolució conduís a que n'hi ha que canviar algunes coses i modificar-les, per supost, res és definitiu, però no anem a retirar-lo perquè res n'hi ha un treball i no una associació que està aprovada a la gent que correspon. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Mateo. Sí, señor Iván, yo le compro el 95% de lo que usted dice, ¿vale? Pero hay un problema. Nosotros estamos condicionando la aplicación del programa de objetivos a la revisión de la RPT. Y luego decimos, en el mismo apartado, que una vez publicada la revisión descrita, se revisará el programa correspondiente. Entonces, ¿para qué traemos aquí el propio programa de objetivos que decimos que no tiene validez y que encima, una vez aprobada la RPT nueva, lo tendremos que revisar? ¿No estará conmigo que es un absurdo que de 4 folios que yo traigo aquí, 3 realmente no se puedan aplicar y los tengamos que revisar cuando se revise la RPT? Es que no tiene sentido. Por tanto, que la RPT no esté revisada y esté condicionando al programa de objetivos, yo le digo que eso yo no lo comparto. Porque usted, el aprobar el programa de objetivos, en ningún momento perjudica la plantilla de los trabajadores de esta casa, sino todo lo contrario, le da más herramientas objetivas para que puedan participar de la productividad correspondiente. Y es más, si es cuestión de asumir un compromiso de la RPT, es asumir un compromiso político, es decir, la RPT estará en un año. Y en un año, a fecha de hoy, será que en diciembre del año que viene tendremos una RPT aquí, en el Pleno. Pero es que el problema es que eso no lo podemos decir. O ustedes van a decir aquí que tienen ustedes una RPT para el próximo año, para diciembre del 2020. ¿Vale? Pues entonces, como eso no lo podemos decir, no tenemos ningún problema en que el reglamento recoja la parte principal, que es el programa de objetivos como tal. Por tanto, todo lo demás son pretextos. Todo lo demás, al final, es traer un reglamento que me va, teóricamente, a mí permitir dar esas productividades de la manera más subjetiva, que no estarían mal si se reducen a un 10%, un 15%, un 20% de las productividades que este ayuntamiento tenga que estar repartiendo. Pero si al final el reglamento que traemos aquí es única y exclusivamente para otorgar productividades de manera subjetiva, entonces nosotros no podemos votar a favor de este reglamento. Y se lo hemos dicho, si ustedes, las tres partes del reglamento, se aprueban hoy aquí y entran en vigor desde el momento de su publicación, nosotros votamos a favor de este reglamento. Muchas gracias, señor regidor. Señora Sánchez. Vostè, senyor Iván Cuenca, ha dit arbitrari, discrecional, que l'actual manera de procedir no és justa, no és lògica. Jo no diria tantes coses. Crec que no toca emprar aquestes paraules. Jo crec que l'objectivitat està en el document marc, que és la relació de llocs de treball. I tot el que s'enisca d'ahir, per a mi, no té cap validesa. No té validesa que s'agarrem a una llista de definicions com pugui ser activitat extraordinària, que entenem per una activitat extraordinària. Dependrà del lloc de treball i la definició de cada lloc de treball, les funcions pròpies i les tasques. Actitud de la persona en relació a la seva posició a l'organització, càrrega de treball no pròpia, iniciativa i aportacions.
Jo pense que les aportacions de cada lloc de treball estaran ben delimitades i redefinides en una relació de llocs de treball. Llice és el document objectiu que ha de regir qualsevol decisió en matèria de personal. I no vull dir que se vaig a actuar de manera discrecional i arbitrària, però se podria caure en això o en l'excés de subjectivitat a l'hora de decidir en matèria de personal. I com vostè sap, i jo també ho sé, és un tema molt sensible, quan estem treballant amb persones i cada un pot interpretar aquesta decisió de l'alcalde d'una manera o d'una altra. Jo sí que els faria una invitació a la reflexió sobre com hi ha que actuar des del punt de vista d'un alcalde i d'un equip que gestiona moltíssimes i moltíssims treballadors, com és l'Ajuntament de Silla, per no incórrer precisament en la creació d'un nou programa, el programa d'alcaldia, que avui sí que eixirà endavant perquè vostès l'aprovaran, nosaltres no, per no caure potser en posicions arbitràries o discrecionals, perquè no tenim el document marc actualitzat, que seria la relació de llocs de treball. Per tant, nosaltres des de Compromís o així la productivitat la poden ficar també els tècnics, que són els que impulsen els projectes des de l'alcalde i també els que cada àrea incentiva, perquè n'hi ha molta gent en aquest ajuntament que té iniciativa i fa propostes als diferents regidors i regidores dins de les seues àrees de govern, o bé tothom que té dins d'aquest ajuntament una estructura orgànica executiva, com puguen ser els caps d'àrea, poden impulsar aquestes productivitats per aportar endavant els seus projectes, que són també els dels regidors i les regidores, o no n'hi ha productivitats per a ningú. El que no podem fer és que sí que puguem fer productivitats en un programa d'alcaldia, però no se puguen fer productivitats per banda dels caps d'àrea. Per tant, la nostra postura també ha quedat definida en esta intervenció. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Senyor Ventura. Gràcies. Bé, doncs, nosaltres incidir en els arguments que hem utilitzat. Per una part, que creiem que s'hauria de quedar el tema sobre la mesa, perquè no està suficientment clar. No sabem el cost econòmic. Vostès diuen que és molt difícil fer una estimació. No, quan s'aprova una medida d'aquestes, n'hi ha que fer una estimació. Perquè ahir estem dient fins on volem arribar, fins a quina possibilitat se pot arribar. Evidentment, després, en la pràctica, serà més o serà alguna cosa menys. Però n'hi ha que fer una estimació. I aquest esforç l'Ajuntament hauria de fer-lo sempre. No sabem el que es va costar. Com hem dit, no n'hi ha partida pressupostària. Encara no està aprovat el pressupost definitivament, i vostès ja estan fent una modificació del pressupost, perquè això va suposar una modificació del pressupost, perquè el pressupost no té partida pressupostària que contemple esta productivitat. Vostès mateixa s'estan fent una esmena al seu pressupost. Mire, ens preocupa que al final el programa que va eixir és precisament el de la productivitat que va otorgar el programa d'alcaldia, perquè és un programa que, segons els criteris que hi ha així, són molt generals. I per tant, per això, no val la pena que això passi per el ple, perquè els criteris que vostès o els comentaris que vostès han fet és que són a títol enunciativo, això que ha comentat vostè, són a títol enunciativo, per tant, podrien ser qualsevol altre, i a més és que acaba els criteris dient altres. Per tant, vostè al final va poder donar la productivitat a qui vulga i com vulga. I per tant, entenem que no són objectius estos criteris que s'estan presentant. Però és que, a més, en la comissió, en el programa d'alcaldia, va ser vostè el que, a través d'una providència, va a dir a qui se li té que otorgar aquesta productivitat. Així no com en el programa per objectius sí que estava previst que n'hi haguera una comissió de valoració que va dir si se complix o no se complix aquests objectius, en el programa d'alcaldia és vostè única i exclusivament el que va dir a qui se li dona i per quin import se li dona aquesta productivitat. I el que entén si s'ha complit o no s'ha complit aquests criteris. Uns criteris que, com ja hem dit, són molt amples perquè vostès diuen a títol enunciativo i després d'una retaïda de criteris, parlen també d'altres. Per tant, no és res que estigui tancat. Per tant, nosaltres creguem que és un tema
que no està suficientment maur i que, per tant, se hauria de quedar sobre la mesa, i aquesta és la proposta que els tornem a fer. Perquè en línies generals podem estar d'acord. Podem estar d'acord en què és convenient que una organització com l'Ajuntament de Silla tinga una productivitat per als treballadors, per a motivar aquests treballadors en més, en més recursos puguen destinar més... Moltes gràcies, senyor regidor. Senyor Cuenca. Bueno, ja n'hi ha una productivitat. És a dir, el que no és un reglament. O sigui, el que vostè està definint com a arbitrari és el que està passant ara, el que podria passar, que l'alcalde podria, en aquests moments, donar la productivitat que li dona la gana sense donar explicacions a ningú i per la quantitat que li dona la gana. Sempre que estiguera dins del pressupost. Evidentment. No, per què? Perquè vostè ho diu. Això com està ara? No, senyor. No, senyor. Els criteris de productivitat s'aproven perquè per voluntat pròpia. I se negocien a la mesa de negociació de sindicats i de representants dels treballadors. I es vaig a fer un consell. Es vaig a donar un consell. Estan parlant en nom de treballadors i de treballadors i no estan acudint a les meses a veure què diuen ells. Eixa és la diferència. Això ve perquè ha passat per la mesa. El principal objectiu que tenim nosaltres al principi era el que estava definint el senyor Valentí Mateos, era que entraran estats en vigor. Els treballadors són els que ens han dit, per favor, demorem l'entrada de la primera part a que n'hi hagi un RPT. En els altres dos estem d'acord. Que s'objectivitzi la forma de donar les productivitats, d'otorgar-les, que se quantifiquen, que se fiquen topes màxims, que se preserve el coneixement de les persones que es jubilen. Per tant, bé, no vinguin vostès parlant en nom de vostès, perquè això està parlat en nom dels treballadors. Això passa per la mesa. És que no està venint la mesa en vostès. Tot això que estan dient ara, tocava dir-ho allí. Perquè al final el que nosaltres era una proposta, l'han passat perquè els treballadors ho parlaren i simplement portem la negociació en ells. I ara vostès volen fer aquesta negociació quan han tingut l'oportunitat de participar. I no ho han fet. Jo recordo que el senyor Serafín Simeone acudia a les meses de la passada legislatura i moltes de les coses que venien ja venien mascaes. Per què? Pues perquè ell participava d'aquesta execució. Fíjame, què tenim que fer ara? Dir-li als sindicats, als representants dels treballadors, el que vosaltres heu pactat amb vosaltres ja no val? Perquè és que tenien que acudir a la mesa que era l'oposició no està d'acord amb nosaltres que era això? Jo crec que això no és seriós. Jo crec que això no és seriós. Això està portat en consens. I si els treballadors no estan d'acord en això, per molt que ho diguem, ficar-se així d'acord i inventar fórmules, no va funcionar. I si això va funcionar és perquè s'ha fet des de la seva visió, des d'objectivitzar els recursos de l'Ajuntament i de que les persones que s'impliquen en l'execució dels programes de millora d'aquest poble tinguin una recompensa que ara no tenien. Ara era arbitrari. Això dona un marc i definís com se tenen que fer les coses. I els ajuntaments moderns, els ajuntaments que tenen programes objectius, els ajuntaments que funcionen, funcionen a base d'aquest tipus de coses. Això no és un invent, això és una còpia. I el que volem és que això funcioni en Silla. I ho han fet quan toca. Aquest tipus de qüestions haurien de vostès plantejar-les en el foro que toca, que és la mesa de negociació. I es demana que acudisquin allí i no parlen amb els treballadors perquè estan desmuntant el que estan dient ells. Per tant, no va quedar sobre la mesa. Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno, sí, ja m'ha acabat els dos torns de paraula. El que sí que jo volia dir és que, efectivament, jo crec que tots estem mig d'acord en un 95% com dia el regidor d'Esquerra Unida. Efectivament, senyor regidor d'Esquerra Unida, senyor Mateo, si està en un 95%, hauria de votar a favor, si està en un 95%. Vostè sap que jo vaig portar la primera proposta inicial va ser que els tres supostos els aprovarem. I va ser en la mesa de negociació on varen capar el primer, o varen dir que s'esperarem i els altres dos adelante. Ni más ni menos, así se reduís tot en això, se sintetiza, ni més ni menys. És a dir, jo estava en eixa taula sentat amb vostès fa una setmana. Però és el que està dient el regidor, si estem en l'ENT, on realment se debatissin les coses, que és la mesa de negociació, on estan tots els sindicats representats, i on este que li parla, escolta a tots i diuen que és això, doncs jo ho duc així. Haver anat, haver exposat el que vostès estan dient així, i segurament jo haver estat amb vostès. Inclús, però en aquests moments no, en aquests moments jo crec que hem d'avançar, estem caminant i caminant perquè el futur, per lo menos, si no s'aprova el 100%, doncs s'aprova un 50%. Jo puc intervindre, sí, puc intervindre. I ho deixo clar a tots vostès, si estan preocupats que jo parli, puc intervindre. No, vostè no pot intervindre. Vostè no pot intervindre. Anem a fer el... Després vos donaré la paraula, si voleu, al final del ple i comenteu.
Anem a votar el punt de l'ordre del dia, que és el debat que teníem ara. Vots a favor del reglament? Vots en contra? Gràcies. Següent punt de l'ordre del dia. Donar compte d'una modificació puntual número 15 del Pla General de Silla, emissió d'informe ambiental i territorial estratègic. Donar compte, estarem vostès en la comissió informativa, estem tots d'acord, ho comenta Robert, tirem endavant. Vale. 3.4, Consell Rector del Consell Local Agrari, convocatòria d'eleccions i aprovacions de les normes. El consejal del Partit Popular ha fet una esmena, bueno, una esmena no, és una millora, diria jo, no? A lo que és esta moció, lo que està dient-li és afegir-li que es podrà l'exposició pública pel termini de 6 dies en els següents llocs. Estarà en l'àrea tècnica de l'Ajuntament de Silla, ubicada a l'Avinguda de la Cansa, en 54, la Venta Sant Roc, al Departament d'Agricultura, ubicada a la primera planta de l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, i a la Càmera Agrària, ubicada en el carrer de Santa Teresa, número 11, en el tabló d'anunci en horari laboral, que li afegim i se parrafo que a mi em pareix perfecte. Sí? Vamos, jo no em pareix perfecte, però n'hi ha un tema de protecció de dades en l'exposició de censos que n'hi haurà que matisar, eh? No crec que pugui estar en un tabló d'anuncis exposar aixina com aixina. El CES no està exposat, eh? Ah, claro, és que el CES no es pot exposar sí, públicament un llibre, en un tabló. Tindrà, claro. Perdona, tindrà el CES, el tindrà administrativa, el tindrà allí, el que vulgui veure el veurà, però exposat no el tindrà, eh? Tindrà on el podrà anar a veure-lo, el que vulgui anar a veure el veurà, si està allí o no està allí. Pues si és així, senyor Ventura, jo crec que hauria de recapacitar, perquè el que no podem fer... Això és el que realment... És tindre una persona... Senyor regidor, el que no podem fer és tindre una persona allí per si va algú a averiguar exactament quin és el cens, quan realment vostè i jo sabem que no van a ningú, no van a tindre els recursos allí per a res. Que de veres que el cens estarà en diferents... Estaran diferents departaments, com vostè ha dit, en la Venta Sant Roc i a escassament 200 metres, que és en l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. Jo hi acceptava en tot moment de que poguera exposar-se, però si per protecció de dades no es pot exposar, on deixem el censo? Senyor regidor. Sí, bueno, en qualsevol cas, l'esmena nosaltres l'havíem presentat una. Saben vostès que nosaltres en defensa sí, ho vam fer ja en el pressupost, que enteníem que l'Oficina d'Atenció al Llauraor hauria de continuar estaguent en el carrer Santa Teresa i, per tant, l'esmena va en aquest sentit, precisament. Per intentar arribar a un acord amb vostès, que sabem que vostès no tenen en principi aquesta intenció de que l'Oficina d'Atenció al Llauraor estigui en el carrer Santa Teresa, sinó que estigui en l'Oficina d'Atenció al Ciutadà i, bueno, i repartir també en l'àrea tècnica, bueno, pues intentàvem buscar una manera de que vostès pogueren afegir-se a la proposta que estàvem presentant. N'hi hauria que mirar de quina manera, perquè al fi i al cap el cens sí que ha de ser públic perquè la gent ha de poder-lo consultar. La gent ha de poder consultar. Clar, precisament. Pues, entonces, sí, Jo crec, anem a veure, jo crec que estem peant-li massa voltes al nano. N'hi hauria que veure... Estem dient que no pot colgar-se el censo, que té que estar custodiat per el personal, és el que s'està dient així, això vostè ho entén. Clar, vale? I el que jo sí diguent-li és que no vaig a ficar allí una persona durant tot el matí per custodiar un censo i que arribi una persona de quant en quant i pregunte si té vostre el censo per a veure-ho. Que pot veure-ho en dos llocs, on vostè sap, en l'Atenció al Ciutadà i en l'Oficina Tècnica de la Venta Sant Roc. Si no pot estar colgat el censo, este que li parla no va ficar una persona allí perquè custodia el censo, per si arriba algú. Si vostè té altra proposta, digue-la. Sí, pues, senyor alcalde, per favor, volia matisar una cosa al senyor Ventura, perquè ja la segona volta que ho comenta, i és una cosa que una decisió no per part nostra, i això ha sigut tota unànime el que és el Consell del Rector, val? El no estar en l'oficina del carrer Santa Teresa... Ja li vaig comentar perquè el motiu de que estiguin a l'OAC o en l'oficina del client és perquè hi ha moltes persones majors i el que vull aconsellar, tenim un ascensor i allí en la carrera de Teresa no hi ha ascensor i la gent me protestava molt que no podia, hi havia gent major que no podia pujar
I entonces així ho perfectia més facilitat per a ells, per això està en l'oficina del consumidor, ¿vale? Bueno, massa voltes estem pegant-li. Vostè presenta la moció, retira la moció o no, continua no. La moció endavant? Nosaltres mantenim l'esmena. Manté l'esmena, bueno, pues... Pues anem a votar l'urgència de l'esmena... Anem a veure. No passa res. I se n'anem a veure. Això és el que passa per portar esmenes sense que estiguin informades. Claro. O sea, quan jo porto una esmena l'últim dia i no està informat per la secretaria, pot ser que l'esmena sigui legal. Per tant, és que no n'hi ha que votar-la. És a dir, si estem parlant de protecció de dades. O sea, com anem a votar una esmena si sí o si no? Claro. Vamos a ver, la enmienda no se puede llevar a cabo. Lo que están comentando esto es como lo que pasa con todos los censos y más ahora con el tema de protección de datos un momento. Puede caerle un marrón al ayuntamiento. Señor concejal. Se está distorsionando la propuesta. O sea, la propuesta, la esmena como tal, lo que está haciendo es ampliar els llocs on se pot consultar el censo electoral. O sea, un moment. L'esmena parla de que, a més de lo que ja diu el reglament tal com està, és que se pugui consultar en la Càmera Agrària, ubicada en el carrer Santa Teresa. ¿Vale? No diu que se tinga que penjar en el tauler d'anuncis ni res per l'estil. És de veres que quan jo he parlat amb el senyor alcalde sobre esta proposta, ell m'ha contraproposat que com no anava a posar una persona allí, que se poguera fer en el tauler d'anuncis. I si d'aquesta manera estàvem d'acord, pues era la manera d'estar d'acord. Si ara se planteja que aquesta possibilitat no és, nosaltres mantenim la nostra proposta. I la nostra proposta és totalment legal. La nostra proposta és que, a més d'en el carrer Santa... Senyor regidor, l'entén perfectament i té vostè tota la raó. És a dir, vostè presenta una esmena en la que diu que se presenta allí l'informe i no diu si té que estar en el tabló o té que estar custodiat en seguretat o en 25 administratius. Vostè vol que estigui en l'edifici. Se vota l'esmena, la inclusió i ja està. Vots a favor? Sí, de la inclusió. No, tu no. Vots a favor de la inclusió? Vots en contra de la inclusió? Ara, ja està. Acabat. Continua el punt. No. Ahora debatimos. Ahora viene el debate. Es un punto de orden del día. Señor Valentí Mateos. Sí, señor alcalde. Como de las convocatorias del Consejo Local Agrario, sí que estamos seguros que las hemos recibido y no las de la mesa de negociación del 10 de diciembre a las cuales ustedes hacían referencia, nosotros revisaremos si hemos recibido esa convocatoria de la mesa de negociación, porque nosotros sí que hemos acudido a las mesas de negociación cuando hemos podido y hemos hecho las diferentes propuestas. Pero quedándonos en la duda, pues ya le decimos que lo averiguaremos a ver. Con respecto al tema del Consejo Local Agrario, sus elecciones y sus normas, yo creo que es un hecho que se repite en el tiempo. Nosotros, evidentemente, no tenemos más que añadir. Entendemos la propuesta que se hace en este caso por parte del Partido Popular, porque si es cierto que mejoramos que la OAC se pueda tener ese censo, que para gente que tiene problemas de accesibilidad lo pueda acceder, también hay que tener en cuenta que mucha gente sigue entendiendo el Consejo Local Agrario como el edificio de referencia para hacer sus gestiones y es el primer sitio donde la gente va a ir. Yo creo que por tener 6 días una persona y teniendo ese censo ahí, no teníamos ningún tipo de problema y por eso nosotros hemos votado a favor de la propuesta que hoy traía el Partido Popular. La propuesta lo único que hacía era mejorar el reglamento que hoy traemos aquí. Muchas gracias. Señora Sánchez, ¿vol dir algo al respecte? Sí, Compromís i jo com a representant de Compromís assistim a totes les reunions que se'ns convoca des de l'Ajuntament. A totes, pràcticament totes. Inclús als actes als que no ens invita l'Ajuntament, que també podrien tindre la diferència d'invitar-nos des d'alcaldia a més d'una activitat, que no rebem ben poques invitacions dels actes institucionals de l'Ajuntament. Dit això, li he de dir que jo no he rebut cap convocatòria en el que portem de legislatura
és a dir, des de que varen prendre possessió el dia 15 de juny per assistir a cap mesa sindical. No sé a quin correu estan enviant, al meu personal i al que està notificat en secretaria per a que m'envien tot tipus de convocatòries i invitacions d'aquest ajuntament. Ahir no m'ha entrat cap convocatòria, perquè si no jo li assegure que si va el tema de les productivitats, jo m'agarre hores, que podem agarrar-se hores de dedicació als nostres treballs, i jo vinc i m'interessa per el tema. No obstant això, al marge del que puga pensar la mesa sindical, són treballadors i treballadores, representants, que treballen així en la casa, que treballen per a vostès, els partits polítics poden tindre un altre criteri diferent, però el que està clar és que si no es convoquen per anar a mesa sindical, segur que no anem a poder anar. Dit això, passa a dir que jo votaré a favor de la proposta de la convocatòria al Consell, a les eleccions del Consell Escolar. Les normes, pues, contra més sucre, més dolç, si foren públiques les sents i si se pogueren penjar, pues, estaria molt bé disposar de tota la informació de les candidatures i de la màxima difusió possible de tot el procés, de tot el procés electoral de les eleccions al Consell Agrari. Per tant, em semblava bé l'esmena i si no prospera, pues, no importa, ni en altres vies de comunicació de l'Ajuntament per a poder fer ús. Però sí que he de manifestar el meu disgust respecte de que no m'hagin arribat les convocatòries de la mesa sindical i això és una cosa que se ho han de fer veure vostès. Demà comunicaré al departament, que és el que envia els correus, a veure si els ha enviat i no els ha arribat, o els han enviat o no els han enviat. ¿Vale? Jo no els envia, ja li ho dic. Senyor Ventura. Sí, pues començant per el final, senyor alcalde, li he dit que efectivament, ho vaig comentar l'altre dia en comissió, està havent prou problemes en els temes dels correus, n'hi ha correus que no arriben. Vostè recordarà que precisament, no en esta mesa, sinó en l'anterior, vostè me va veure que jo acudia a la mesa de negociació del conservatori i vostè mateixa me digui, i com és que no has vingut a l'altra? Pues perquè la reunió de la mesa general jo no havia sigut convocat, havia sigut convocat a la mesa del conservatori. ¿Vale? Per tant, jo crec que quan se fan aquests comentaris respecte de si assistim o no assistim a les reunions de la mesa, crec que haurien de ser més prudents, precisament per tot el tema d'errades que estan aquest en tema de convocatòries i dels correus electrònics. No obstant, ho revisarem i la nostra intenció sempre serà assistir als òrgans que ens pertany estar i assistirem quan se ens convoque en temps i forma. Bé, però centrant-se en el punt del que estem parlant, de les normes de la convocatòria de les eleccions de representants del Consell Rector del Consell Local Agrari, pues efectivament, nosaltres fem una proposta que creiem que millorava la que se du al plenari. I la millora, perquè com estem dient nosaltres des d'un primer moment, considerem que l'oficina d'atenció al llaurador deu d'estar on sempre ha estat, que és en la Càmera Agrària. Perquè, a més, els llauradors és on estan acostumbrats a anar. I, a més, encara avui, a pesar de tot, se continuen fent activitats. En moltes vespraes, en la Càmera Agrària, precisament allí continuen reunint-se els representants dels diferents sindicats agraris. Continua reunint-se allí mateixa el propi Consell Rector del Consell Local Agrari. Per tant, què millor lloc que poguera estar tota la informació corresponent al procés electoral del Consell Local Agrari en la pròpia seu del Consell del Local Agrari. És que no té sentit que la informació de tot el procés electoral del Consell Local Agrari no estigui a la seva pròpia seu, independentment de que puga estar també en altres llocs de l'Ajuntament. Per tant, bueno, vostès ja han votat en contra, però enteníem que encara que fora necessari per un període curt, que és tot el temps que dura aquest procés electoral, sí que podria haver-se destinat a alguna persona que estiguera allí, encara que evidentment estiguera fent altres funcions, ¿vale? Però per tant consideraven que sí era convenient. I evidentment no presentaven cap proposta que no fora legal. Que l'edifici no té les millores adequacions i instal·lacions? Bueno, pues que s'adequen. Que s'adeque. El Consell Local Agrari deu de tindre unes instal·lacions adequades.
Vostè ho sap, que l'altre dia estàvem allí, que no funcionava ni la llum del despatx on, on es van reunir en la reunió del Consell Local Agrari. Pues si té que tindre que se revise per part dels tècnics de manteniment, per part de l'Ajuntament, pues que revise el que es tinga que revisar i que evidentment, pues el, perquè els mateixos representants del Consell Rector del Consell Local Agrari, vostè ho sap, ho estan demandant. El mateix que s'estan demandant, que es facin més inversions en els camins i que, i que se destinen més, més quantitat econòmica en matèria d'agricultura. Per tant, això és el que estem defensant des, de, des del Partit Popular i estiguem totalment d'acord en les normes que s'han presentat, entre altres coses perquè també han sigut aprovats pel Consell del Local Agrari, enteníem que aquesta proposta que estàvem fent estava millorant la proposta que se duia avui al plenari. Moltes gràcies, senyor Ventura. Efectivament, sí, li l'acceptava jo, quan vostè ha vingut, però claro, el tema de la protecció de dades no, i el que no vaig a fer és ficar personal allí perquè estigui tot el matí pues, esperant a veure si va algú a consultar, quan realment hi ha dos llocs on pot consultar. Vale. Volen un altre torn de paraula o passem a votació? Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Vale. Bueno, pues s'ha acabat el que és expuls de l'ordre del dia. Ara són precs i preguntes de regidors i regidores. Senyor Mateo? Sí. Sí? Bien, tengo dos preguntas. Una es referida al edificar. ¿Vale? Me llega por parte de los padres del Colegio de Reis Católicos, ¿vale? Que evidentemente lo que se percibe, lo que les llega un poco de las actuaciones que se van a hacer en el resto de colegios, es como que en Reyes Católicos pues quedan muchas actuaciones, ¿no? Que teóricamente pues con el edificar no se han hecho. En primer lugar, porque a lo mejor porque se entendían que eran unas actuaciones no tan necesarias o que se creía que no se iba a aprobar todo lo que se propusiese encima de la mesa, pero plantean, pues evidentemente, el tema de la pavimentación de la zona infantil, una escalera de acceso a la zona de juegos que tienen en el lateral y también la propia zona educativa de la parte trasera que quieren habilitar y que en estos momentos todavía sigue ahí pendiente, ¿vale? Entonces, nosotros lo que la propuesta que le hacemos es porque en el presupuesto, en este caso del ayuntamiento, había una partida prevista de 20.000 euros, nosotros lanzamos la propuesta que parece ser que la propia consellería incluso está reconociendo esa propia necesidad y que antes de tomar cualquier decisión que pedirles una reunión formal, en este caso con el director o la directora general, no sé quién es, y con el propio conseller, para mostrarle realmente las necesidades que el centro tiene y que de alguna manera se puedan de alguna manera resolver, porque son unas deficiencias que con 20.000 euros no va a ser suficiente. Me consta también que en este caso el propio, la propia dirección del centro están hablando con ustedes. Pero también hay otras cosas que son de decisión política, es decir, si hay que hacer una escalera de acceso, eso es mandar a un equipo, a un oficial de obra y a un peón para que lo haga, porque estas fechas son las ideales y que realmente pues vean que no se está produciendo una dejadez en estos seis meses que llevamos desde el nuevo equipo de gobierno. Luego la siguiente sería con respecto de las obras de la V31, El levantamiento de la cota de la rasante, en este caso, de la autovía. Nosotros planteábamos un recurso de reposición, el cual usted nos ha contestado. Vale, no, por si acaso, como dudo, por si acaso. Como le hemos planteado el recurso de reposición, hoy, hablando con la parte jurídica, entendíamos que igual que en la parte de la disposición que se había adoptado el acuerdo, se decidía comunicar, en este caso, la demarcación de carreteras. Es cierto que nos han dicho que sin ningún tipo de problema, pero nosotros se lo queremos también decir aquí públicamente, la necesidad de que ese mismo
o esa misma contestación sea también una comunicación a la propia Confederación Hidrográfica del Júcar, y tampoco entendíamos, y luego después de tener esa reunión entendíamos que incluso a la propia Consellería, porque en los propios informes de los técnicos municipales se está también diciendo que la Consellería tiene que actuar, y para que también la propia Consellería pues nos diga algo por escrito. Y luego, como último, como PREC, ¿vale?, cuando hacemos el minuto de silencio con respecto al tema de la violencia de género, yo creo que es importante matizar, no lo hacemos solamente por las personas, lo hacemos por las mujeres que sufren realmente la violencia de género y que son víctimas de esta estructura principalmente patriarcal. ¿Ya está? Vale. ¿Las trans son mujeres para usted? ¿Un trans es mujer para usted? Digo personas, no digo... Pregunto, ¿O las sacamos? Contésteme. No, que a usted no le parece bien que diga a todas aquellas personas que hayan sufrido violencia de género. Usted quiere que matice las mujeres que hayan sufrido violencia de género. Y yo le pregunto, ¿la trans es mujer para usted? Yo creo que es que esa no es la pregunta, señor alcalde. Ah, bueno, vale, bien. Es decir, muy bien, no me ha contestado. Las personas que han sufrido, como el 99,9% son mujeres. ¿Vale? Vale. Pero hay que decirlo, personas. Bien. Respecto a lo que es la V31, efectivamente la señora secretaria me está comentando que está todo en proceso abierto y han atendido sus peticiones, me ha comentado, por lo tanto mañana daremos traslado a lo que usted está comentando, a la Confederación Hidrográfica del Júcar, a la Consellería y a todo el mundo. Y lo que usted estaba comentando de la escuela del edificant, yo no sé con quién habla usted. Yo hablo con el director. Esta mañana, sin ir más lejos, he hablado con el director y luego con la concejal. Ya tenemos incluso hora para ir a la consellería. Le voy a adelantar que los presupuestos hay 10.000 euros para hacer el pavimento, el que usted decía que está mal, que mientras usted fue concejal 4 años se arregló. Yo lo voy a arreglar ahora. 10.000. Vale, le recuerdo que usted fue 4 años concejal y yo el primer año lo voy a arreglar. Le digo que la escalera también estará en las mejoras y aquello se va a quedar perfecto. Incluso la casa del conserje también vamos a entrar a repararla. Por lo tanto, hombre, que hace 6 meses que salió usted del gobierno y usted fue el que no hizo nada. Yo lo voy a hacer, señor Mateo. Pero bueno, no vamos a ganar ni usted ni yo, van a ganar los niños y van a ganar lo que son la calidad de los profesores y todo aquello que conlleva el Colegio Reyes Católicos. Señor Sánchez. Jo m'alegre molt que s'interessin per els patis de les escoles i que vulguin invertir i que ara siga un el que més vol que l'altre. Però jo els asseguro que jo m'he desgallitat i no tenia la competència demanant-los que invertiren en els patis de les escoles durant molt de temps perquè feia falta el manteniment. Per tant, el meu prec és que vostè complisca amb la seva paraula i que l'any nou ens porti moltes inversions educatives a les escoles. Altre prec que li faré serà el tema de... les aigües residuals, el decret per el que li he preguntat, jo sé que no és una foto bonica, de les que a vostè li agrada posar en el Facebook. No és una foto xula, espectacular, en la que som superguapos com a poble, però pense que aquesta foto de les aigües negres amb les tovalletes, amb les deixalles que la gent tira, serviria per a conscienciar molt i molt a la població que no podem seguir contaminant el medi ambient. Per tant, el meu prec també per a l'any nou és que, a més de fotos boniques del nostre poble, de les quals totes i tots ens sentim orgullosos i orgulloses, vostè també faci una tasca comunicativa per a conscienciar a la població sobre tots aquests aspectes del medi ambient, no només les fotos institucionals i les medalletes i els regalets i les caixes de Nadal, sinó que intentem projectar un missatge educatiu i de sensibilització sobre els diferents temes que ens unissin com a partits progressistes. Dit això, es desitja a totes i a tots que passin unes bones festes, que gaudisquen de la família, dels amics, de les amigues i que comencem l'any nou amb molta energia i amb moltes ganes de treballar per al nostre poble. Moltes gràcies, senyora regidora. Estava parlant i si arriba a tindre barba m'hi ha aparegut Navarro en el tema de les fotos. Me lliure del senyor Navarro i entra vostè en el tema de les fotos. Pues mire, no vaig a parar de fer fotos i d'informar a la gent perquè la veritat és que no mos ha anat res mal.
Senyor de Ventura. Sí, moltes gràcies. Bueno, li vaig a plantejar tres aspectes que realment ho varen comentar en el passat ple i volguera saber si pot donar alguna informació més. Respecte a totes les obres que es tenen que fer en els col·legis, per part de la conselleria, se va sol·licitar la delegació de competència d'obres. La pregunta seria si s'ha fet alguna gestió per a que la conselleria, o si ho ha remitit ja, és aquesta delegació de competències, si s'ha remitit ja, i si no s'ha remitit, quina gestió s'ha fet, i si no s'ha recibit res, quines gestions se pensen fer. Per una altra part, respecte a la travessia de l'Albufera, vostè en l'anterior plenari va comentar que es tornaria a fer una reunió durant aquest mes. Ha passat el mes i no hem sigut convocats a cap reunió. Vostè mateixa digui que s'hem convocat a aquesta reunió, no sé si vostès l'han tingut o no, però el cas és que a nosaltres no s'hem convocat a cap reunió. Vull que incidir en el convenient que si això anem tots de la mà, pues va ser més senzill. Desgraciadament hem deixat passar una oportunitat ja, perquè precisament en desembre en les Corts Valencianes s'ha aprovat la llei que serveix per a modificar a tres lleis, i si n'hi havia que modificar alguna llei, pues, haver sigut el millor moment. Però bueno, a lo llarg de l'any pot haver alguna llei que puga modificar si considerem que és necessària alguna normativa, i per tant se podria utilitzar també. Per tant, vull continuar instant a que tinguem aquestes reunions i que entre tots anem de la mà per aconseguir que l'any que ve es pugui fer la travessia de l'Albufera com correspon. Per una altra part, en l'últim ple també li vaig preguntar sobre la senyalització de l'Avinguda d'Alacant, la duplicitat de senyals. A lo llarg del mes hem demanat l'expedient, a més de la pregunta que li varen fer, i avui mateixa se'ns ha comunicat que podem passar a veure l'expedient. Però independentment del que diga l'expedient, que anem a veure-lo evidentment, com no pot ser d'una altra manera, sí que li vull dir, i ara ja ha passat més temps, que n'hi ha llocs on a més la senyalització és confosa. N'hi ha llocs on, per exemple, n'hi ha un ced al passo i n'hi ha un stop, on hi ha llocs on, en vez d'una senyal de sentit obligatori, n'hi ha una senyal de pas obligatori. Per tant, sí que demanaria que se revise, perquè ara ja no és qüestió de que han passat pocs dies, sinó que ha passat ja un mes més i la senyalització ja continua estaguent mal. I, bueno, en qualsevol cas, també aprofitar que estem en l'últim ple de l'any per a desitjar-los a tots vostès i aprofitant també que Teleorta ens permet que els veïns es puguen veure des de sa casa el plenari, desitjar-los a tots que passen un bon Nadal i que tinguin una bona entrada d'any i que l'any 2020 siga millor que el 2019. Moltes gràcies. És més, se n'ha deixat una davant del Monte Carlo, no han ficat la senyal que prohibís girar a l'esquerra i l'altre dia també en doni compte, és de veres. És de veres que n'hi ha un error i no sé per què, ho van comentar. Jo quan acabe el pleno, jo m'he pren nota de tot i l'endemà faig les meues gestions, com vostè pot, no sé, és normal. Però després, si no les duen a cap o les duen a cap i encara estan en estudi, la veritat és que l'únic que puc fer demà és tornar altra vegada a parlar amb la policia, que vaig a l'inspector, que pegui una mira a totes les senyals i que torni a mirar-les de nou. Però vostè té tota la raó, n'hi ha senyals que no estan ben ficades i n'hi ha senyals que haurien d'estar i no estan, com per exemple davant del bar Monte Carlo n'hi havia una senyal que dia que els que anaven cap a Alacant no podien pegar la volta així, en 180 graus, i ja senyal s'ha llevat i n'hi ha que ficar-la. Si no, quan arriba allí un al semàforo pot pensar que pot pegar la volta. Té vostè tota la raó. N'hi ha que mirar-ho i quant antes millor, perquè estem parlant de seguretat. D'acord? El tema de la piragua, a l'endemà, està aquí parlant amb el regidor, en Beni, que és el regidor d'Esports, i li vaig dir que ficarà en marxa aquesta reunió per ahir. Com el mateix, no? El que estava dient-li. Com està el tema? Estuvimos reunidos con el Club de Piragua, y se estuvo comentando que ellos también hicieran una, vamos, que ellos directamente como club,
junto con otros clubes, fueran a la Diputación y hicieran ese planteamiento a todos los partidos. Y el otro día con Salva quedamos con el presidente en hacer una reunión para comentar y hacer lo que se mencionó, lo de hacer una aprobación en el Pleno. Pero claro, todo esto tiene que ser que antes ellos hagan esa aportación de su gestión a la Diputación, a ver si pueden ellos directamente conseguir algo. Sí. No, no es Diputación, se ha equivocado, es la Consellería. La Consellería. Las Cortes. Las Cortes. Vale. Sí, yo no pude ir ese día a la reunión, es verdad que me lo comentó que estuvo con ellos, no sé lo que entendieron el día que estuvimos hablando hace meses, pero lo que les recordamos es que ellos se tienen que mover también, claro. Hablando claro, es decir, desde ustedes el primer paso. No obstante, vamos a hacer una reunión todos los grupos políticos, vale. Al margen de lo que se habló, y vamos a hacer la reunión a principio de año y ya está. Y luego de ahí que salga lo que sea, que aporte sus conocimientos también el señor Ventura, que ha trabajado mucho en la Administración Pública, vale. Y todo el mundo que pueda opinar y que nos diga qué podemos hacer. Sí, aparte también creo que se tenía que hacer un proyecto por parte del nuestro técnico para poder presentarlo también, pero todo eso tiene que ser conjuntamente con todos a la vez para poder presentarlo y aprobarlo. Vale, pero bueno, me comprometo que si no la primera semana porque es Reyes, la segunda semana, cuando pasen los Reyes, me comprometo, señor concejal, por favor, convoque usted la reunión y que también estén invitados todos los grupos políticos. Señora secretaria, respecto a la nota, ¿se ha enviado algo a Consellería, las obras? Sí, se envió nada más celebrar el pleno, se envió un certificado del acuerdo, pero no nos han dicho nada todavía. Si no, sí, pero tenían que donar un test prudencial, como usted ha dicho antes. Antes me decíamos a usted a mí que hacer las cosas en un mes en la administración era casi con volar. Donemos un poco de test prudencial. Si no contesten, ya ni de allí aún facha falta. Un test prudencial. Que para usted cuando vol es correr y cuando vol es otra cosa. ¿Vale? Recordarle, correcto. Plantem perfectamente. Vale. Bueno, pues ya alguna cosa, el público vol participar, alguna pregunta, algún prec. Pues veïns i veïnes de Silla, aprofite que tinc la paraula també i es desitge un bon Nadal a tots i a totes i també una bona entrada d'any. Així com també no oblidar-nos i un gran record per a aquells que ens deixaren. Moltes gràcies i molt bona nit. Thank you.